El capritxós destí va guanyar la jugada. Tenia tota la raó, el destí. No es pot desafiar el que el limbo i el més enllà vol. I és una evidència. Teníem els personatges intercalats. Ell és la papallona i jo, Corianito, el nen. Una vegada, fa molt de temps, Anna Maria Dalí va voler anar més enllà de l'amor. I es va enamorar d'una visió de quelcom que anava més enllà de la seva pròpia vida i de la seva pròpia existència. Són com els àngels, els amics que es presenten en els nostres somnis. Escena sèptima del segon acto. Corianito, apropant-se a la papallona. Dorm la casta reina d'aquest prado? La que el rocío cuaja? La que sap el secret de la herba i el cant de les aigües? La papallona no contesta i dansa. No contestes? Potser no m'has escoltat la meua veu apassionada. La papallona fa com si volessi volar. Vols volar? Hi ha molta ombra damunt i tens trencada una ala. Amb petons curaré les teves ferides si amb mi et cases, i un rissuenyor molt gran, que és amic meu, nos portarà volant en el matí. No insistes en volar, és de nit. Observa quanta ombra a les branques, i la ombra és el pes que no es dorm, és molt sutil i aplasta. La papallona cau al terra. Sense tu, el meu cor s'està secant. Perquè si té l'aigua fresca ombra en estiu i tenebla de la nit s'aclara, amb els ulls s'infide les estels, no t'amor mi ànima. Qui em va posar aquests ulls que no vull i aquestes mans que tracten de prendre un amor que no comprendo? I com mi vida s'acaba, qui m'hi perd entre ombres, qui m'hi manda patir sense tenir ales? Coriana guardiana. Ah, ¿por qué gritas tan, Corianito? Estàs boig? Coriana nigromàntica. Què està passant? Però al fons de l'escena apareixen llucs de llums i unes corianes que agafen els pètals de rosa que guarda Corianito i se lo porten lentament amb gran cerimònia i solemnitat. Queda l'escena sola. Tot està il·luminat fantàsticament de rosa. La marxa fúnebre se va allunyant, poc a poc. Fi de la comedieta.